I seguim a Reus perquè la Regidoria de Relacions Cíviques ha donat resposta a més d'un miler de consultes i peticions de les entitats de la ciutat en el seu primer any d'exercici. Durant aquests 12 mesos ha incrementat la comunicació directa amb les entitats de la ciutat i ha ampliat els seus canals d'informació. En un any que ha estat del tot complicat per la pandèmia de la Covid-19, la regidoria agafa forces per continuar ajudant i col·laborant amb les associacions de veïns i seguirà treballant de la mà de la Federació de Veïns de Reus per poder tirar endavant nous projectes cívics. La nostra obligació com a regidoria de relacions cíviques i com a administració responsable és donar-hi suport, és donar-hi resposta, és donar-hi eines perquè es pugui treballar de la forma més cohesionada, més equilibrada i, evidentment, més efectiva possible.